L'Ajuntament de Sabadell ha concretat aquest dilluns per part dels projectes que finançarà amb els fons europeus i que ja va presentar el passat abril. Recordem que l'executiu sabadellenc demanava 570 milions d'euros per impulsar 19 projectes per transformar la ciutat. L'Ajuntament vol aprofitar els fons de recuperació per fer actuacions a l'espai públic. Algunes d'aquestes actuacions les considera capdals, com la reforma de la Gran Via i la posada en marxa del nou pàrquing del Passeig de la Plaça Major. El projecte del nou pàrquing del Passeig ajuntarà els aparcaments actuals de la plaça Doctor Robert i el de sobre l'estació de ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. El nou aparcament tindrà prop de 500 places, 440 per cotxes i 54 per motos. Hi haurà 14 places per a persones amb mobilitat reduïda, 11 punts de recàrrega de vehicles elèctrics i una cinquantena d'aparcaments segurs per bicicletes. D'altra banda, en la reforma de l'eix de la Gran Via s'inclou la reurbanització dels itineraris de vianants del carrer d'Alcalde Ribé, al nord, i del carrer d'Antoni Forrellat, entre la plaça d'Espanya i la carretera de Prats de Lluçanès, amb la inclusió d'un carril bici. També hi ha altres projectes per actuar arreu de la ciutat amb el pressupost dels fons europeus, com per exemple un estudi d'una zona de baixes emissions a la ciutat i la renovació de diversos carrers de Sabadell per crear noves zones de vianants i camins escolars. O també l'obertura de nous carrils bici a barris com Poblenou i Torreromeu i l'adaptació de les cotxeres de transports urbans de Sabadell als autobusos elèctrics. Sabadell presentarà les actuacions previstes al Ministeri de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana abans d'acabar el mes quan es compleixi el termini de la primera convocatòria per obtenir fons europeus.